Saludem el president de Ciutadans, el senyor Albert Rivera. Molt bon dia. Què tal? Bon dia. Benvingut al programa. I abans de res li volíem preguntar per aquesta polèmica que s'ha generat aquest cap de setmana amb aquests trabucaires de Cardedeu ubicant-se just al davant del domicili d'un regidor del Partit Popular i amb la denúncia que ha comportat això per part d'aquest partit a la Fiscalia. Avui la presentaran. Vostè creu que tot plegat se n'està fent un gra massa o que realment la situació és així de tensa? Home, la veritat és que quan un li simulen un fusellament i els que ho fan ho reconeixen, em sembla que de poca broma, no?, com es sol dir col·loquialment. És a dir, alguns diuen que és una broma amb el gust i jo crec que és trepitjar una línia que no es pot trepitjar en democràcia, que és la pluralitat política i que cadascú pensi el que li doni la gana, no? Llavors jo no sé si seria un gra massa si aquest fusellament el fessin davant de la casa del president de la Generalitat i diríem que és un gra massa. Doncs jo crec que tant si és davant del senyor Mas com d'un regidor del PP, com un regidor d'Esquerra, em sembla exactament igual d'intolerable, no? Per tant, en aquest sentit, em sembla no una broma amb el gust, sinó una línia vermella que es trepitja, sigui del partit que sigui, perquè en democràcia no es mesura si és més greu o menys per si és del PP o si és d'Esquerra o si és de Convergència o de Ciutadans. Per tant, en aquest sentit, jo crec que és normal que el propi regidor doncs, ho denunciï, i em sembla que no es pot tapar tampoc aquest tipus de coses perquè al final podem córrer el risc de que la gent va trepitjant la línia i es passa una mica i es passen tres pobles, com es diu col·loquialment. Per tant, a mi em sembla no només una broma amb algú, sinó que no es pot permetre, i unes festes populars no són precisament per fer simulacions de fusellament, sinó per celebrar, per ser feliços, per passar-ho bé, tots plegats, també la gent del PP que visqui a Cardedeu o que hagi votat aquest partit. En qualsevol cas, els trabucaires neguen que s'estigués simulant un afusellament, sinó que els trabucaires fan aquesta escenificació dels trets de salva, diguéssim, i que sí que doncs modifiquen el recorregut per passar per davant d'aquest domicili, però que en cap cas el que es vol simular és un afusellament, sinó simplement doncs, expressar un malestar i molestar més que cap altra cosa. Sí, però no ho fan amb l'alcaldessa de Convergència ni amb un regidor d'Esquerra, ho fan amb el del Partit Popular. Amb altra gent també han dit, sí. Per tant, a mi em sembla... Jo crec, de veritat, em sembla increïble també que estiguem a aquestes alçades, amb tot el respecte, doncs, protagonitzant un debat sobre aquest tipus de coses, quan per mi em sembla evidentment que és intolerable, és a dir, no es pot justificar, no hi ha cap justificació, és a dir, un no pot fer coses com aquestes, sigui del partit que sigui. Per tant, a mi sincerament no em sembla que hi hagi massa debat, és una cosa mal feta i fins i tot si hi ha delicte o no, això no ho he de dir jo, ni vostè ni el regidor del PP, ho dirà en tot cas la Fiscalia o un jutge, però a mi em sembla que no li hauríem de donar més importància per una banda, però tampoc hauríem de justificar-ho, ni dir que és que crea malestar, ni és que era en broma. Jo crec que aquest tipus de coses, sincerament, a mi personalment em van enviar una bala sense percutir a casa meva amb una amenaça de mort fa uns anys, i els que ho van fer van dir que és que estaven cabrejats, però és que va acabar amb un judici amb una pena de 2 anys. Per tant, les bromes, quan són delictes o quan hi ha aquest tipus d'amenaces, jo crec que no es poden fer paral·lelisme. Jo de veritat que, a més, exactament igual de color polític que sigui un, els demòcrates hem d'estar junts precisament per posar límits també a aquest tipus d'accions que crec que no porten enlloc. No? L'eurodiputat de Ciutadans, Juan Carlos Girauta, va fer una piulada ahir a Twitter dient que els afusellaments simulats precedeixen els reals. Realment creu que això és simptomàtic que el camí que s'està recorrent acabarà amb afusellaments reals? No, jo espero que això no passi mai en democràcia, perquè ja hem passat un país on durant 40 anys en aquest país va haver una dictadura, i recordem que la Guerra Civil, quan es van fer bàndols, quan algú divideix en bàndols, en aquest país germans, cunyats, veïns van acabar disparant trets, no? Per tant, això va ser la Guerra Civil espanyola, això va ser el que va passar aquí també a Catalunya, entre germans, entre cosins, entre veïns. Per tant, això no, en democràcia espero que no torni a passar mai, jo no ho crec. Ara, dit això, és evidentment que hi ha un debat a sobre la taula que divideix els catalans en dos bàndols, els que volen separar-se de la resta d'Espanya i d'Europa i els que volem seguir sent espanyols i europeus. I això, agradi o no agradi, qui ha posat aquest debat a sobre la taula no és Ciutadans, sinó que és la gent que vol separar-se d'Espanya i d'Europa. Per tant, hi ha un debat a sobre la taula que tensa la corda social, que és evident que és que tampoc no cal ni donar-li més importància ni treure-li. És a dir, quan tu poses un debat i dius, miri, sí o no, blanc o negre, vols estar aquí o allà, fas bàndols. I jo no crec que la societat catalana s'hagi de dividir en bàndols, sinó en tot cas en partits polítics, amb ideologies, amb pluralitat política, que és el que caracteritza la democràcia. Creu que s'acabarà trencant la convivència a Catalunya en algun moment, per tant? Jo espero que no. De fet, treballem cada dia perquè no passi, per una Catalunya de tots, per tant jo confio que això no passi, però és evident que hi ha gent que quan situa a catalans amb bons i dolents i en llistes de bons i dolents, com fa el govern, o amb algunes declaracions que sentim, doncs situant els catalans, alguns diuen de debò, no? Aquells catalans que volen separar-nos de la resta d'Espanya i d'Europa com els bons catalans, i els que volem seguir sent catalans, espanyols i europeus com els dolents, evidentment el que s'intenta és marcar una línia entre bons i dolents. Jo crec, sempre he defensat
que ningú pot repartir carnets de catalanitat a Catalunya. El senyor Pujol ho va fer durant molts anys, per cert, el que era el líder moral del nacionalisme, i jo crec que ara està doncs, sobre la taula precisament que aquells que han liderat això de contra Catalunya i de fer bons i dolents doncs s'ha acabat, no? És a dir, jo crec que Catalunya és una terra doncs, de gent molt plural, molt diversa, amb 100 milions i mig d'habitants, cadascú del seu pare i la seva mare, i si alguns treballem per una Catalunya de tots és precisament perquè no ens agrada veure com a la nostra terra es divideix a la gent amb bons i dolents o amb carnets de catalanitat. Jo crec que ningú pot atorgar carnets de catalanitat al segle XXI. Li deia perquè tenim sobre la taula avui aquesta denúncia que presentarà el Partit Popular per aquesta acció dels trabucaires, però la setmana passada, doncs divendres mateix, Manos Limpias ens van dir en aquest programa que presentarien una querella contra Carme Forcadell, no només per provocar i proposar la sedició, sinó també per associació il·lícita de l'Assemblea Nacional Catalana. Vostè està d'acord que es presentin querelles com aquesta? Jo estic d'acord amb que cadascú utilitzi els organismes i la llei com li cregui convenient, i si una persona té una acusació popular i pot fer-ho, doncs que ho faci, més igual. Jo, de veritat, em sembla que hi ha temes molt més importants a Catalunya. Però vostè creu que l'Assemblea Nacional és una associació il·lícita? Miri, jo no sóc jutge, no sé si és il·lícita o no, jo només sé les subvencions que reben alguns i les altres que no reben. Jo no dic que sigui il·lícita, el que sí que sé és que hi ha assemblees, com l'Assemblea Nacional de Catalunya o Òmnium Cultural, que reben diners públics, que tenen regidors dels partits que governen a Catalunya i tenen tot el suport públic dels mitjans públics, del Parlament de Catalunya, de la Generalitat i d'altres associacions no ho tenen. Per tant, jo no vull entrar en el debat de si és il·lícit o no, jo crec que és un debat de jutges, no és un debat d'opinió pública. Però Ciutadans no es planteja presentar querelles o denúncies en aquest sentit? Jo no ho plantejo. Ja li dic que hi ha coses més importants a Catalunya que parlar de l'Assemblea Nacional de Catalunya o dels trabucaires de Cardedeu. Jo crec que a Catalunya mateix ja tenim un 24% d'atur, un cas de corrupció flagrant com el cas Pujol, que se n'han portat els diners, i un senyor que era president de la Generalitat que té 1.800 milions d'euros de patrimoni sent diputat. Jo sé el que cobra un diputat i el que cobro ja li asseguro que amb 30 anys 1.800 milions d'euros és impossible que un president. M'agradaria també, cadascú evidentment pot parlar del que li interessa, no? Però crec que amb tot el que està caient a Catalunya, amb la situació econòmica que hi ha, amb la corrupció que està ara mateix al capdavant del que va ser president de la Generalitat i de Convergència i Unió, a mi em preocupa més el que passarà el 2 de setembre, que espero que vingui el senyor Pujol. Em preocupa més la situació econòmica o les retallades que s'estan fent, o em preocupa més la situació, diguéssim, de crispació també en molts temes, en altres àmbits com en l'àmbit de les hipoteques dels bancs, d'altres temes que estem parlant. Però bueno, jo entenc que l'actualitat en determinats àmbits pot estar marcat pels trabucaires o per l'Assemblea Nacional o per Manos Limpias, però a mi m'agradaria sincerament que el Parlament de Catalunya tinguéssim debat sobre els temes que crec que estan a sobre la taula. El cas Pujol, sens dubte, ha marcat l'actualitat aquest estiu. Vostè creu, com ha dit altres polítics, que aquest cas s'acabarà convertint en el cas del 3%, com va dir l'expresident Maragall al Parlament, és a dir, en el cas on es destaparan algunes comissions irregulars a canvi d'adjudicacions d'obra pública? Home, jo crec que el conte, perquè no es pot dir d'una manera, el conte que ens ha intentat vendre el senyor Pujol i alguns mitjans privats dient que això prové d'una herència no declarada, doncs no s'ho creu ningú. Tothom sap, i jo he estat com a portaveu del cas Palau, Ciutadans va impulsar la comissió del cas Palau i tots vam veure, de fet es va enviar a la Fiscalia l'informe del cas Palau d'aquella comissió, tots vam veure com hi havia comissions il·legals cobrades d'obra pública a Catalunya. En el cas Palau n'hi havia unes quantes, de la línia 9, de la ciutat judicial, en d'altres, no? Per tant, jo el que vull saber no és només per què el senyor Pujol no ha declarat hisenda d'aquests béns, o en aquest cas aquests diners, sinó d'on procedeix el diner. Perquè quan un no declara milions i milions d'euros, normalment el que passa és que la procedència del diner és il·lícita, és il·legal, prové d'un delicte, i un dels delictes possibles podria ser, com vostè apuntava, i alguns apunten, doncs les comissions il·legals d'obra pública. I a més, fixi's, és que no és una novetat, és que és el mateix que passa a molts altres casos de corrupció. El cas Bárcenas, els ERE d'Andalusia, és a dir, el cas Palau, el cas Pujol, el cas Convergència, no deixa de ser la mateixa corrupció que estem veient altres casos a Catalunya i al conjunt d'Espanya. Vostè ha dit que tothom va veure que hi havia aquestes comissions il·legals i, per tant, què se n'ha fet de tota aquella informació que va sortir en aquell moment? Doncs en aquell moment ho vam enviar a la Fiscalia. Recordi vostè que va venir el senyor Millet i no va obrir la boca, van venir proveïdors de Convergència i no van obrir la boca, es van acollir a un article del reglament per no fer-ho, i per tant nosaltres no som jutges, estem al Parlament i alguns vam votar a favor de que s'enviés a la Fiscalia l'informe. A partir d'allà la Fiscalia no va fer res. És cert també que la informació que ha sortit l'ha dit el propi Jordi Pujol i és ell mateix que ha confessat
que tenia aquests milions d'euros no declarats a un paradís fiscal. A partir d'aquí jo crec que tampoc som tontos molts catalans i tots sabem que si el senyor Pujol ha fet això després de 30 anys no és perquè s'hagi tingut un cop de moralitat, diguéssim, espontani, sinó el que ha passat és que segurament aquí el Partit Popular, Convergència, el PSOE, que porten molts anys tapant la corrupció en aquest país, Espanya, doncs d'alguna manera això ha sortit a la llum o anava a sortir a la llum i ho han destapat ells mateixos abans que sortís per una altra via. Jo estic convençut de que el senyor Pujol no ha fet això aleatòriament, sinó que aquí darrere hi ha tota una porqueria, una brossa, una aigua bruta de molts anys, que insisteixo que PSOE, PP i Convergència s'han estat tapant mútuament les vergonyes durant 30 anys en aquest país, Espanya, i ara resulta que ens volen vendre la pel·lícula que el senyor Pujol ha tingut un cop això aleatori de moralitat i ha volgut declarar això a la seva edat i en aquest moment. Jo no m'ho crec que molts espanyols tampoc ens ho creiem i en aquest cas nosaltres hem demanat la compareixença de Jordi Pujol, ho vam impulsar nosaltres al Parlament, espero que vingui l'expresident a comparèixer i si no vol parlar, no ens explica res o ens explica un conte o es posa en plan victimista, doncs votarem a favor de la comissió d'investigació parlamentària a partir d'aquesta declaració. Per tant, la comissió d'investigació sempre en funció del que declari l'expresident Pujol en el Parlament. Clar, si el senyor Pujol, alguns considerem que les declaracions que fa no aclaren res, tot al contrari... Pot ser que els convenci i per tant es quedi allà. Home, si el senyor Pujol em ve a dir que ja li avanço, si ens ve a dir que aquests diners són d'una herència i que no els havia declarat durant 30 anys perquè s'havia oblidat, doncs no m'ho creuré jo, però segurament no s'ho creurà ningú. Per tant, jo crec que som tots ja adults, hem de fer una feina parlamentària i si les explicacions del senyor Pujol doncs, poden ser més o menys convincents i poden donar fins i tot peu a altres investigacions, doncs ho veurem. Si no, doncs demanem una comissió d'investigació parlamentària, com ja hem anunciat, en seu parlamentària. En aquest ambient de corrupció que vostè denuncia... No denuncio jo, no, que ho ha explicat el senyor Pujol, que ha sigut ell que ho ha explicat. Jo no denuncio cap ambient, l'ambient l'han creat els que... però que ha sigut el senyor... denuncia que existeix i que vostè considera que és així. Però no he denunciat, és una confessió d'un senyor que ha comès delictes, possiblement. Vostè considera que no és adequat i per tant denunciar que és una situació amb la qual no està d'acord. Bueno. En qualsevol cas, li dic, perquè va haver un article del senyor Albert Sáez al periòdico molt celebrat la setmana passada on parlava de Ciutadans, deia ell, fundat pel fill d'un expresident de la Caixa i cosí del penúltim president de Catalunya Banc, on atribuïa a Ciutadans un paper en aquest entorn de corrupció de defensar els corruptors, és a dir, que si hi ha corruptes que serien els polítics, els corruptors serien els empresaris, i diu textualment que en el seu discurs entretenen el personal amb els excessos en les dietes que n'hi ha, amb els excessos en els quadros dels exministres que n'hi ha, amb els excessos en els cotxes que n'hi ha, però els becs d'or de l'antipolítica mai parlen dels excessos d'obra pública, de despesa farmacèutica o de les assegurances de vida de les concessionàries de les autopistes. Miri, no vaig llegir aquest article, senyor Sáez, ho sento molt, però no el vaig llegir, s'ha trencat el cap per lo que veig amb aquest article, fent aquestes paranoies explicant això. El mateix senyor que rep subvencions de la Generalitat i viu de l'erari públic també, estan al davant formant part també d'un diari, no? que té una part de diner públic. En qualsevol cas, de veritat que no he llegit l'article, per lo que vostè em diu és una joia, perquè de veritat és que és una autèntica paranoia, però vull dir... Ciutadans no ha vingut a la política a defensar els empresaris i el capital en els corruptors, diguéssim. Mira, que el senyor Sáez i d'altres, que han estat, per exemple, al capdavant de la Corporació de Mitjans, el que podien haver fet durant molts anys, segurament molta d'aquesta gent que ara surt a dir això, és no haver callat les corrupteles, les corrupcions de Convergència i Unió, per exemple, o d'altres partits. I en comptes d'haver sigut tan covards molts que formen part d'aquesta oficialitat, podien haver denunciat públicament el que diuen alguns ara que era un secret a veus. Doncs si era un secret a veus ho podien haver dit, que eren periodistes alguns, d'altres eren polítics i diputats. Per exemple, en el cas 3%, quan el senyor Maragall diu aquella famosa frase en aquella escena siciliana, no?, del Parlament de Catalunya, més pròpia de la màfia que no pas un Parlament, doncs resulta que tothom calla i el senyor Mas li diu que anem a portar-nos bé, que no tinguem problemes, i en aquell moment, si no recordo malament, 2003, 2004, quan el debat estatutari, o abans fins i tot, doncs no passa res. Bueno, doncs si l'oasi català mediàtic i polític va voler tapar el que deien que era un secret a veus, ara que el senyor Sáenz no es tiri a sobre aquells que ni tan sols existíem en aquell moment, no? Per tant, jo crec que aquí hi ha hagut molta covardia, molta gent vivint i visquent de subvencions i molt callats i molt calladets, i el que passa ara és que això s'ha trencat, això no toca, s'ha acabat, el contra Catalunya ja no existeix i ja no cola, i a l'Espanya ens roba tampoc, perquè ens roben aquí a casa els propis presidents. Per tant, en aquest sentit, crec que tot està canviant, i jo entenc que alguns que encara han de viure d'alguna manera o una altra de l'oficialitat han de fer coses d'aquestes, però la veritat és que no li donarem més importància, perquè jo crec que la gent està veient el que està passant, per molt que alguns vulguin ara disparar contra els que tan sols ni érem i contra els que vam impulsar precisament aquesta comissió d'investigació, el cas Palau, o els que hem denunciat aquestes coses
Nosaltres de Ciutadans hem hagut d'aguantar de tot. Ens han dit botiflers, anticatalans, per denunciar la corrupció de Convergència, per situar el senyor Pujol precisament durant anys com el capo de tota aquesta banda organitzada. Ens han dit de tot, i ara resulta que és veritat, i ara resulta que el capo ha confessat. Per tant, ara que ens demanen perdó? No, jo no espero que ens demanin perdó, només espero que ens deixin investigar, que ens deixin saber la veritat, i en aquest sentit, per tant, ni articles d'opinió, ni opinadors oficials pararan el que molta gent vol, que és saber la veritat. Ciutadans no té res a amagar, ho dic perquè l'exportaveu parlamentari i exdiputat Jordi Cañas va declarar al juny com a imputat pel suposat delicte de frau fiscal, el cas pel qual va deixar l'escó. En aquell moment, davant del jutge va dir que no hi havia cap acusació contra ell i vol tornar a la política. Vostè el vol repescar? El senyor Cañas és l'únic diputat d'Espanya, de la història, crec, dels últims 30 anys, que ha deixat preventivament, abans de ser ni tan sols imputat, anunciat que marxaria si l'imputaven amb un cas personal quan no existia ni el partit polític ni ell era càrrec públic. Per tant, això no té res a veure amb la corrupció, evidentment, és un tema personal de 9 anys abans i fins i tot quan no existia, insisteixo, ni Ciutadans ni el senyor Cañas pertanyia a Ciutadans perquè no existia ni ell estava com a càrrec públic, i ha fet una cosa insòlita que ja m'agradaria que haguessin fet d'altres, que és marxar abans fins i tot de ser cridats com a imputats. El senyor Cañas es defensarà als jutjats. En primera instància, per cert, ha renunciat a l'aforament, cosa que no han renunciat altres perquè col·loquen els jutges perquè jutgin i després els absolguin. El senyor Cañas ha renunciat a això, se'n va a primera instància, amb un gest que crec que també demanaríem a molts altres, que renunciessin als aforaments, cosa que alguns demanem, i a partir d'aquí el jutge de primera instància dirà si el senyor Cañas ha d'anar a judici oral, no ha d'anar, queda absolt, i si queda absolt, evidentment, i el senyor Cañas té tot el dret del món, precisament, no només per la seva actitud, sinó també perquè quedés absolt, a tornar a la política, i és militant del nostre partit, i en cas que així sigui, doncs evidentment pot tornar i pot fer el que vulgui. No només militant, sempre l'han mantingut com a secretari d'Acció Política i Imatge, així consta en el seu web. No, el senyor Cañas és, com vostè sap, ha deixat la portavocia del grup, sí. El senyor Cañas ha deixat l'escó, que no ha deixat ningú a Espanya, li dic, en els últims anys, i a més el senyor Cañas no té en aquest cas cap vincle més que aquesta pertanència com a vocal de l'executiva de Ciutadans i com a militant de Ciutadans. I insisteixo, jo convido a tots els imputats per corrupció, no per casos laborals de fa 9 anys que havien prescrit i que es tornen a obrir 9 anys després, sinó per corrupció, els convido a que abandoni les seves actes de diputats. Tenim una llista ben llarga i al Parlament n'hi ha uns quants, per tant que podíem esperar-ho, no? Però en tot cas em sembla que la gent, per sort, per molt que algú intenti intoxicar, intentin vincular i barrejar coses, tothom sap el que és un cas de corrupció, tothom sap el que és el 3%, tothom sap el que feia Oriol Pujol amb les ITVs i amb la seva família, i tothom sap el que ha fet el senyor Cañas, que és donar un pas enrere, sortir d'un càrrec públic preventivament sense tenir res a veure amb la política, sense tenir res a veure amb la corrupció, i si vol tornar, evidentment, li torno a insistir, tornarà com pot fer-ho qualsevol ciutadà. No? Parlem del dictamen del Consell de Garanties Estatutàries pel que fa a la llei de consultes. El va avalar, tot i que no amb unanimitat, però el conseller Homs ja va sortir a dir que el govern ja té sòlids arguments jurídics per convocar la consulta del 9 de novembre. Bueno, sí, té els sòlids arguments jurídics dels consellers del Consell de Garanties que ha posat Convergència i Esquerra Republicana. Molt sòlids, són els del seu partit, per tant, molt solidíssims. És a dir, és evident que el Consell de Garanties s'ha tornat amb una rèplica, el mateix que critiquem alguns del Tribunal Constitucional, també ho critiquem del Consell de Garanties, és a dir, s'ha polititzat de manera absoluta el Consell de Garanties, tant com que la rèplica de les posicions dintre del Consell són les trucades directament de cada cap de cada partit. Per tant, a mi aquest tipus d'avals d'Esquerra Republicana i Convergència a les seves pròpies lleis no crec que tinguin massa validesa, no? Per tant, en aquest sentit, jo segueixo pensant que la llei de consultes hauria de ser una llei de participació democràtica, no un traje a mida perquè el senyor Mas faci un referèndum il·legal, sinó una llei de participació democràtica. No ho és, perquè s'ha convertit només en un instrument polític per fer aquest referèndum independentista, i per tant nosaltres votarem en contra si no es torna amb una llei de participació democràtica, que sembla que no ho farà, perquè ja a les alçades que estem sembla que la majoria està per fer aquesta primera via. No? Des de la CUP, David Fernández ja deia ahir que amb aquest suport legal per part del Consell de Garanties Estatutàries, finalment, si el president Mas no convoca la consulta del 9 de novembre, estaria prevaricant. Jo no crec que estigui prevaricant. Bueno, jurídicament ja li dic jo que el que diu el senyor Fernández no és així. És a dir, jurídicament no està prevaricant. Perquè té un mandat de la societat per convocar aquesta consulta. El senyor Fernández, amb tots els respectes, no sé si ha estudiat dret o no, però prevaricar és un delicte, que és algú que incompleix una llei precisament,
i no unes eleccions o un programa electoral o la voluntat que diu el senyor Fernández. En qualsevol cas no vull entrar en polèmica amb això perquè és evident que no prevaricaria el senyor Mas, i puc estar en contra d'altres coses que feia el senyor Mas, però no se li pot acusar de prevaricar per no convocar un referèndum. És més, el risc que pot córrer el senyor Mas és convocar un referèndum si el Constitucional o prevaricar si el Constitucional suspèn la llei, és a dir, seria al revés, justament seria si el Constitucional suspèn la llei previsiblement, com pot passar, i es suspèn durant 6 mesos, la llei, evidentment, no hi ha part legal per poder fer cap referèndum. La competència per convocar... Perquè és que l'alcalde de Barcelona, Xavier Trias, va dir que si el Constitucional suspenia la llei de consultes i la llei de consultes era constitucional, qui estaria prevaricant era el Constitucional. I que podrien plantejar-se una denúncia. La veritat és que jo crec que tots els que som diputats i càrrecs públics hauríem de saber mínimes nocions de dret per poder parlar en públic, i jo crec que no es pot dir coses com aquesta sent alcalde d'una ciutat com Barcelona. És a dir, el Tribunal Constitucional actua amb un recurs que presentarà el govern i que en 6 mesos es suspèn temporalment. Una cosa és que després de la suspensió i després d'analitzar-ho amb una sentència sigui o no sigui constitucional la llei, però no es pot acusar de prevaricar quan el Constitucional l'únic que fa és admetre un recurs al govern i suspendre immediatament, que és el que diu la llei. Per tant, el senyor Trias també seria bo que, sent alcalde d'una ciutat tan important com Barcelona, o no digués aquestes coses o s'ho mirés abans de dir-les, no? Perquè no té cap sentit jurídic. Ara, podem jugar tots a embolicar la troca, a ser irresponsables, a escalfar la gent, a dir mentides i a dir-li a tothom doncs, que seria prevaricar. No, jo crec que el que hi ha aquí és una llei de consultes que no s'adequarà possiblement a la Constitució, però pensem una cosa, i parèntesi, és que els propis que volen fer aquest referèndum volen trencar la Constitució i Espanya. Per tant, tampoc és tan rar, tan diferent i tan estrany que se surti de la Constitució. És a dir, és que estem parlant d'una cosa que és evident. Si no, per què va anar Artur Mas, que no va anar, per cert, Convergència i Esquerra, per què va anar al Congrés a demanar la competència per fer el referèndum? Perquè no la tenim, perquè si no, no la demanes. És a dir, tu quan vas a demanar una competència és perquè no la tens. Per tant, en aquest sentit, quan es va perdre aquella votació al Congrés dels Diputats, va evidenciar-se que la competència és del Congrés i del Govern d'Espanya i no dels parlaments autonòmics. Si, malgrat tot, sense l'aval del Constitucional, es convoca aquesta consulta el 9 de novembre per part del Govern de la Generalitat, què farà Ciutadans? Doncs nosaltres l'únic que esperem, i crec que tothom ho dona per fet, és que aquí hi ha una mena de doble joc d'oficialitat, dient sí, farem el referèndum, i després en els passadissos tothom de govern, de Convergència i fins i tot d'Esquerra saben que no es pot fer. Per tant, saben que hi haurà un recurs del Constitucional, saben que hi haurà un recurs del decret si és que s'arriba a convocar, i per tant no hi haurà un referèndum il·legal en un país democràtic, és que és evident. Per tant, en tot això hi haurà un fracàs de Convergència i Esquerra, que han fixat com a únic objectiu de la legislatura fer un referèndum, i per mi, com apunten alguns diaris avui, l'única solució possible, digna i democràtica és convocar unes eleccions anticipades, perquè un govern ha fracassat i una majoria parlamentària no ha aconseguit el seu objectiu, i que donin peu a que els catalans puguem triar un nou govern, una nova majoria parlamentària, que tal com apunten els sondejos podia canviar i podia ser diferent, i podien haver-hi pujades i baixades, i podien haver-hi majories diferents a les que tenim avui, no? Per tant, ja sé que dona com impossible aquesta possibilitat que finalment es celebri la consulta sense aval del Constitucional, però com que ja veus que insisteixen públicament que això pot acabar d'aquesta manera, no tenen cap alternativa prevista des de Ciutadans de fer en aquell dia si això passés finalment? És que, aviam, els demòcrates participem en convocatòries democràtiques, i per tant jo només em plantejo participar en unes eleccions democràtiques, unes catalanes, unes autonòmiques catalanes, unes municipals, unes generals... Ni querelles, ni mobilitzacions, ni actes d'aquest tipus. És que jo confio que l'estat de dret funciona, i per tant ni el senyor Mas, ni jo, ni ningú es pot saltar la llei, i per tant ni qualsevol ciutadà, tots som iguals davant de la llei, i per tant els governs són els principals a fer complir la llei. Per tant jo confio que l'estat de dret funcioni en aquest país, i ja està, no li donarem més importància. Si algú intenta convocar una cosa paral·lela a l'estat de dret, doncs lògicament els demòcrates, jo com a demòcrata no participaré, és a dir, jo no aniré a votar en unes urnes que no participin d'un sistema democràtic, no? Per tant, en aquest sentit, que es volen fer no sé, actes a les seus de les entitats subvencionades, Òmnium Cultural, no sé, com ja es va fer una mena de simulacre, no?, fa uns anys de referèndum en algunes ciutats. Bueno, doncs que ho facin a Òmnium Cultural on vulguin, però no, allò no és un referèndum democràtic convocat conforme a la llei democràtica. Per tant, diferenciem el que és democràcia i llei democràtica del que són, diguéssim, actuacions paral·leles a l'estat de dret que no tenen res a veure com les que es podien produir, que jo espero que ni es produeixin ni tan sols aquest tipus, no? Però si algú vol fer, crec que els demòcrates haurien de sortir a defensar que al marge que a un li agradi més o més una llei,
o al marge que un estigui més o menys d'acord amb una cosa, doncs en democràcia les lleis les complim. No? Per cert, que aquest estiu hi ha hagut un eurodiputat d'UPyD, el Francisco Sosa Wagner, que ha aixecat la bandera de l'aliança electoral amb Ciutadans i ha rebut pals contundents per part de correligionaris de la seva força. No hi ha res, no hi ha possibilitat que finalment aquestes dues forces polítiques s'uneixin en el futur? Jo sóc dels que he pensat sempre que a la llarga sí que passarà, i ho he dit aquí públicament i altres vegades. El senyor Sosa Wagner ha dit el mateix que va dir el senyor Fernando Savater, un dels fundadors d'UPyD fa molt poc, i el mateix que jo mateix m'hauran sentit dir moltes vegades, que és millor sumar que dividir en aquest cas, i que hi ha tot un espai a Espanya, una tercera via que existeix a altres parts d'Europa i que aquí, alguns avui, em sembla que és el diari El Mundo d'altres diaris, demostren com la suma precisament de formacions polítiques com nosaltres i UPyD podien arribar a ser la tercera força política a la majoria de parlaments i fins i tot ser la clau del govern d'Espanya. I vostè estaria disposat a cedir el lideratge d'aquesta força davant de Rosa Díez? Jo no tinc cap mena de dubte que això no seria el problema, i a més tenim a Ciutadans tenim una garantia, i crec que UPyD també hauria de ser així, que és que fem primàries, per tant aquí no hi ha debats. És més, jo fins i tot estic obert, i ho he dit públicament, a que es pugui fer una consulta, un referèndum intern dintre els partits conforme als estatuts per preguntar als militants si volen... A Ciutadans ho faran? Nosaltres, si a UPyD estiguessin disposats, ho faríem, o sigui, els dos partits... No poden fer-ho abans per així donar arguments a que UPyD també faci el mateix? El que no podem fer és obrir un debat si no hi ha debat, és a dir, si hi ha debat, si hi ha disposició... El senyor Sosa Wagner ho planteja en el seu... Sí, però el senyor Sosa Wagner, com vostè diu, li han caigut a una ben grossa d'un portaveu oficial del partit, no? Per tant, si UPyD estigués disposat a preguntar a la militància, com que ells diuen que no volen, doncs preguntem als militants, que són els que paguen la quota, no, diguéssim, i preguntem-ho. Jo estic disposat com a president del partit a fer-ho, però clar, estic disposat sempre que hi hagi voluntat de diàleg per poder arribar a un acord. Ara, si la negativa és tan evident i s'acusa, com s'ha acusat el senyor Sosa Wagner, de tot, dels seus propis companys, jo a les crisis internes d'UPyD no m'hi ficaré. El que sí que tinc clar és que la suma electoral i de la base social que representa Ciutadans o UPyD a nivell d'Espanya, doncs segurament seria la tercera força política, com apunten algunes enquestes, a tot Espanya. Li trasllado el mateix que li preguntava al Mundo fa uns dies en una entrevista en la contraportada. Això potser és una tensió sexual no resolta entre vostè i Rosa Díez? Ja dic jo que sexual no és. Gràcies per acompanyar-nos avui al programa. Molt bon dia. Bon dia.